Bueno, ara quan el que tenim és les ganes de menjar un poc i gaudir tota aquesta jornada musical, avui fem una... O sigui, una inauguració definitiva d'aquesta escola de música que estàvem un dia entre un puesto i l'altre i ja deixam com a estable aquesta decisió. És una placa commemorativa, però això és un símbol, no té més importància de la que té. És un símbol de l'Ajuntament, d'aquesta corporació, de totes les que ha hagut durant aquests darrers anys en quant a les ganes de deixar això que quedés estable i res més. Ho deixàvem així, definitivament inaugurat i per molts anys. Rosa, professors, alumnes, enhorabona i per molts anys. Gràcies. Va prendre la decisió de que se fes una escola de música a Son Cerdera. Venim, papà.